companyeros, com anem? Avui comença el primer capítol de la segona temporada del Sofà de Casa Pradina i avui vos volia xerrar dels assassinos. Els assassinos d'ara són una puta merda, un temps. Hi havia assassinos ben dits per Jack el Destripador, que deien que era un metge de la reina, un gent que fa una feina fina. Ara l'altre dia per la tele em va sortir un 14 guinepatades amb un guinepat de serreta. A qualsevol professió, malament sigui assassino, qualsevol professió, han de tenir els professionals un guinepat de patàs, una cosa que caga, per anar-hi un tio, i me mata amb un guinepat de serreta, i li dic, me cago en Cristo, me mor perquè m'he de morir, però no tenir cap respecte, bregues. Man, compañero, man. Aquí què passa? Aquí què passa? Tu creus que me vol prendre después? No, te vull prendre cap... Man, d'aquestes paraules excuses, d'aquestes paraules... Això se fa així. Man, coll de porc. Assassino. Això ja... Deixa-ho anar. Un assassino d'avui en dia és un imbècil. Un tio que viola, un tio que... No. Vol que diu-te? Un tio que ha de pegar unes guinepatades amb una, a la primera ja ha d'estar, a la segona li pegues perquè té. Per respecte. Per respecte. Però que dius, ja 14 guinepatades que no tenen ni puta idea. Ni puta idea, han de ser professionals. Han de ser professionals en tot. Com a assassino. Però te diré una cosa, no me vulguis imitar perquè te dono una pallissa de cafè armat. No, era un homenatge, Miguel. Vale. Bueno, senyors, camiones por buen, Miguel Castellós. Aquí, en directe, Zurich, el genuïno. Genuïno. Vas a cap al sofà, per favor, Miguel. Cap allà, el sofà de Sky. Totes les predines del món tenien aquest sofà, Jo me recordo quan era al lot, les predisses aquí, la predina aquí, de cava, allà n'hi havia una altra, que si se escà, i aquí havies de seure tu. Fred, que era encivert! Ai, però són còmodes. Sí, la veritat que sí. I recorda del temps passat. Una vegada quan hi seus, després per aixecar-te, ja és... I sobretot si és matinat. T'agafava pels collons això, jo me quedava sabava i tot. Aquí. Primer, don Miguel, has de veure res? Veig que aquí hi ha un glop d'aigua, me beuré la cervesa, me beuré tot jo. Però ara un poquet d'aigua perquè m'ha fet passar un poc de calor, me llevaré les ulleres de sol. Llevaré les ulleres de sol. Per respecte, més que res perquè a les dones els agrada veure els ulls blaus que tenen. Sí, clar, no, és guanyen molt per veure de sol. Sí, bueno, escolta, no te passis un poc, No! Que he dit les dones, no he dit... Les dones, no vos confonguem. Bueno, han emporat, no sé, hem vist la primera temporada, han emporat una televisió aquí. Sí, poc, Jaume. I ara què fa? No arranca. Ha arrencat tot s'ha de baixa. Perquè l'han desenxufada. I l'ha desenxufada. Me cago. Ara no l'han desenxufada. No porta d'aigua que va. Menys si és que no pagau la corrent. No, vaig si ho pagam. Segur? No me fotria. Ara. Bé. M'he de poder enxufar això, jo. Això no tocaria ser de un llum vermell. Toca de cosa. Menys si quedaràs aferrat ara, Dios. Ara un poc. Ara no recordem això. Us ho prendré una cosa. Ara! Vamos a pensar, tio. Sí. Tot se la vaig mirar bé. Perquè dius, sora baixa són les 6 del matí, cabron. Vinga, les 6 del matí. Perquè si pogut fer venir sora baixa. Van venir a les 6 del matí per dir que sora baixa. Sora baixa dir. Me cago en la puta i amb una son que tenc. Per un puta dia de vacacions que tenc per poder dormir, és que hem de part que me fa venir a les 6 del matí. Ja ho veu. Man, Pere, posarem això. Si fos sora baixa saben que no em portaria a tenir llums en sol, aquí tenim llums en sol, però són les 6 del matí fa una fosca negra que te cagues. Man, veus? Estrenant logo i tot. Coño. És que és un espectacle. Me cago en Déu. Em va per molta de l'Orniguereta, molt. Res, aquell l'únic bo que tens serà en Sergio Ramos. Bueno, primer Tu si tenies un pas de barba de que no és pelirrojo, que és? Em parla moto. Tu tenies un pas de barba. Sí, és un poc més de El que passa que sí, i fa 3 pams més que ell. Primer, don Miguel, com estàs? Perfecte. A les 9 del matí, perquè m'han prometut que anirem a berenar. Hombre, Carmen Escal, direm. A Carmen Escal, a Carmetge m'és igual. La qüestió és berenar, que un sap bull no s'aguanta. Però bueno, molt bé. Molt I després, segon de tot, jo vull tocar un poc de tema, no sé si tu saps de saber, d'escat de Fava Morens. Ara aquí ja vas a fer mal, tu. Home, perquè aquest dia era com un pot de rebombori, tot aquest trull. La veritat que sí, perquè m'ha fet mal, aquest home m'ha fet mal, volia dir una altra paraula, però no vull que me comencin a venir denuncis. I, clar, m'han canviat de nom a la pàgina.
Això de cap de fava en vora, molta gent que se pensa que és una broma meva. Per cert, veig que és la cervesa i posa la marca. Cobran per això? No cobran. I dona-la avui. No la moix. La tua de 10, pot servir lletera de... Eigo. Com vosaltres sabeu, tenia la pàgina del Camioner Poblet, que ara hi torna a ser, però, clar, tenia uns 15.000 seguidors, hi va haver una sèrie de coses que no m'ho vàrem entendre. Aquest lot volia firmar un contractes que jo no sé si era com els contractes de Messi, perquè me cago en sa puta, que no sé què jo, el lot amb això... firmar una servilleta, com el Messi. No, jo no tenc res firmat mai amb aquest lot, tot és de paraula, però ara, arrel d'un anunci que vaig fer de la Peugeot, de PCA Retail, arrel de Webcam Anant i quatre coses que ha hagut, pues se pensava que jo què sé. Jo l'únic que sé és que cada dia m'aixeco les 5 del matí per anar a el camió. O sigui, la meva vida no ha canviat en res. Allà darrere hi ha qualcú, No, no hi ha, ja. És moix. I aquest lot, pues, jo li vaig dir que no, que jo no havia de firmar contractes ni res. I ell me va dir que la pàgina web, o la pàgina de Facebook, era seva. I era vera que aquest lot me llevava de damunt... O sigui, jo tenia accés, ja fa d'haver 2 mesos que m'havia llevat, per desavenències, i jo el que no m'agrada és que me posin traves. Ell, quan va venir a jo, ja me va dir que havien de deixar, si jo fa qualque vídeo amb un poc de protesta, jo sempre he mirat de ser molt... O sigui, m'he dit en dir les coses, però si veig una cosa que no m'agrada això, també els he de. Vaig fer vídeos, per exemple, quan hi va haver la torrentada de Sant Llorenç, me'n vaig anar un parell de torrents de vora que meva, i vaig dir, això passa quan tenim els torrents així. Jo no dava, ni me ficava en ningú ni de, només era el que hi havia. Perquè, clar, també després d'aquestes coses se'ls agafen en paper de fumar i has d'anar un poc alerta. I aquest home va dir ja que no, que això s'havia d'enfocar només en humor. Després, ara, en la pandèmia que han tinguda, jo me volia fer una foto també davant la bandera, me van oferir per fer-nos la foto davant la bandera queixa de SOS Turisme, som unes illes, vivim del turisme, ma mare ha estat tota la vida camarera de pisos, i ha tret a jo i 2 germanes més i mon pare camioner, anant a un hotel, jo, en els hotelers, empresaris que donen feina, per jo és això. I tampoc va voler que fèiem aquesta campanya perquè els hotelers eren dolents. Dic, escolta, jo veig aquesta bandera de SOS Turisme, ho veig davant un hotel, davant un restaurant, davant un bar, a Vorera de Mar, a Interior, n'he vistes a Porrera, n'he vist a Villafranca, n'he vistes a Pobla, davant una tenda de roba. I ja va començar a haver traves i desavenències, i al final el que me va fer és que me va canviar el nom amb mala fe, perquè si tot veus posat un insult, que et defaven vores, va posar un monigot en el capell, l'únic que li falta és la barba, això. Però la veritat que jo vaig fer una lep perquè el m'havia llevat de damunt. Va ser la gent que m'ha dit, però no vol que ho fa amb malícia? Perquè jo, la veritat, som curt, però no ho havia agafat. I vaig dir, clar, i la gent se pensava que era una broma meva. Realment, el Camioner Poblet és ara a Facebook, sí que és vera que potser si poseu a Facebook el Camioner Poblet surt això del cap de fava amb vores, l'únic que heu de fer, s'ho ha dit així, igual que quan tocava una dona, per avall, i quan sortiga aquesta preciosa cara, amb les ulleres de sol vermelles i el capell de pell, perquè no surten so de pa, el de pell és de Siven, això és la nova pàgina. El de pell és de vídeo. El de pell, no, el de pell és el de Siven, és el que sempre duc i en l'estiu me posa el de pa. Però és que aquesta foto vaig trobar que sortia molt a favorit. És preciosa, és preciosa. No vull que te penses que abans que te dir canya, però... No. Bueno, i què t'anava a dir? Això que has comentat antes dels torrents, que vaig fer el vídeo, això, una cosa que m'agrada molt dels teus vídeos, que malament el teu manager, que era un cap de fava, no ho va sempre veure, és que... No era manager, jo l'he d'apoderat. Apoderat, és veritat. Sí, perquè jo vaig a l'antiga, jo com els toreros. Un apoderat. Escolta, que donen pa. Donen pa. Apoderat. Community manager. Què community manager? Apoderat. Uau. Per això és qualcú. I això, que jo m'agradava molt els teus vídeos que empleant-se molt també feies un pot de protesta. Claro. Ara com per exemple aquest que ara posarem, que és el primer, si no veiem malament, que has penjat el nou Facebook. És el primer que he penjat, ja ha tingut una repercussió brutal. Sí, aquest ja és de la nova pàgina. Has de pitjar, pitja aquí. Ja està pitjat. No és fàcil, però no.
són el bronze o Chinatown. Vos tenen totes les illes plenes de pintades. S'han atrevit ja a venir al meu poble, a la Pobla, a la torre de Molí de Son Clarera, a on fa poc que l'han restaurada i ja la mos han desgraciat. Mireu, avui per motiu de feina he anat a Menorca en el cantó. He anat a veure com tenen Menorca. A la rotonda de Ferreries, un porxo de marès tot pintat. A l'entrada i la sortida de Mercadal, parets, cases pintades. Me consta que el centre de Maó. Bueno, no part de llegir la cosa. Però bé, m'agrada això que dius, que no sé com no els acau, és com en terra, com tu diries, de pintar un porxo de marès, una cosa tan preciosa com el Menorca, per Mallorca. Jo, la veritat que és una cosa que me causa cara de vergonya. Jo me passeig per la meva feina, per els meus hobbies, és qui no ho sap, jo som molt amant del cavall, de fin de setmanes, me poden veure qualsevol indret de Mallorca muntant en el cavall i això. Jo te tenia vist, de Ranxo de Sacanova, jo em dedicava a muntar. Sí, Antoni, perfecte, sí, que és vera, un gran amic, Antoni, un saludo per Antoni de Sacanova, que després diu que no li faig propaganda. I la veritat que m'acau de la cara de vergonya. Tots hem estat joves. Jo, a les meves joventuts, veníem a les festes de Sant Feliu aquí a Llubí, fes el Betzal, però era una cosa sana, hi havia un respecte, hi havia un amor cap a l'illa, cap a el poble aquí on anaves. Jo ja vos ho dic, jo som un poc més major que vosaltres, però jo això de graffiti només ho havia vist a les pel·lícules de Jean-Claude Van Damme, dels americans. I això és una cosa que troc que me'l full de les mans, perquè el que dic en el vídeo, ja no són les parets del torrent d'Ormigón, ja no són els polígonos són Castelló, és que s'atreveixen a qualsevol cosa. No me'n record quina cala és, però una cala que ja hi havia una roca enmig pintada. L'altre dia venguent de Lluc, els lletreros d'aquí on hi ha els mapes per senderistes pintat. Jo no sé què han de fer per aturar això. Jo sí que ho sé el que he de fer, però no se pot dir. No ho diguis. Perquè avui en dia el que dic, has de ser políticament correcte, no pot dir res, però a que nostre sempre vaig sentir una cosa, que una hòstia, una galtada ben pegada, t'atura de molt de disgusts d'aquí un parell d'anys. Jo m'ho he dit tota la vida, però això són coses que cada dia quan t'ho dibuixar fan paper de fum. Claro. Però bueno, ara ja volia mirar el darrer vídeo, que és un vídeo que ja m'ha fet molta gràcia, més actual, de les vacunes, això, la vacuna d'en Putin. La vacuna d'en Putin. La vacuna d'en Putin, que jo personalment... Sí. Això és el darrer que vaig fer a l'antiga pàgina, però clar, s'ha perdut perquè s'han menjat. No, Instagram ho tens, però... Instagram és? Pot ser. Jo l'he agafat Instagram. Sí. Aprofit per dir que també tenc Instagram, no? El que passa que l'Instagram... Quin cosado, Que és tio que té els braços del món. En Putin, la veus? Sí. Vos si és pare drac. No hem estat jo tirita, no? Totes les enfermeres que hi havia allà als paredons. Després una altra cosa. Del sac han colat la vacuna sense l'hora de una dona 900 metres i 500 metres de l'aigua. I això ha de ser ple d'aquí. Això és una nena. Mira-te. Hi va haver un fallo perquè me vaig pegar sau i tenc un ou postís. Tenc un ou postís, és de porcelana. No heu sentit el renau que fa pluf, aposta me va caure. Però et salta. I arreu d'això, que ja hi havia fresa, ja hi havia fresa, però tu dius que en la vacuna d'en Putin te pot ferrar una clau aquí. Jo no m'han empresa d'en Putin, però jo crec que te puc guanyar. He comprat 2 imants i diferents claus, però probablement qui s'aferra més claus ingleses. Vale, poden fer, He vengut en xoclins, no hauria de perdre un ungla. No, però ja és cap ungla, a Amèrica, el cia laboral que no tenim seguro. No sé com està. Me cago en la puta. Du-la. M'he aixecat, però. M'he aixecat. Hombre, us heu fet aquí davant. Això, tio, no ve que estic assegut. Vinga. T'ha costat una mica, però no és bé. Vinga.
Collons, el comodí de casa El predina. comodí de casa predina amb la seva rendeta protocolare. Ai, però gireu, hombre, gireu. giram, sí. Claro, que se parla, pues clar. Necessiten condons. No, perquè... No, però si no fa no va. Ai, amigo, això és el picadero també. Això quin és? Ven, que jo vegi que hi veig poc, la 14. Veus? Estan més perdut que la 12-13, no és? No és? Mira, aquí tenim dos imants, Sí. que n'hi ha un per tu. Sí, i això són imants forts, no? Això són imants que si tenen un nou per ser més de metro. Sí, això se diuen de neolitio, no sé què Ja pot ser. Molt bé, No? costar, no sé. No cal un dir. No, o sigui, han d'anar alerta. Fui tot sol. Hòstia, ho creu? Mira, i aquí tenim un tros de cinta. De cinta americana. Primer escaliat. És que aquí que me van posar la vacuna, me van posar cinta americana. Jo dic, ja no me pagui una tirita, hombre. No? Me vaig posar... Algo així. Ai, senyor, me va dir aquella lota, que senyor, ni que senyor. Ja me dius tu, hi havia unes infermeres que... No, i molt ràpid. Però hi que va al fensa o d'això? Verdad, m'ho de fer aquí darrere, m'entens? Que perdal, porta dins la butxaca, així. Ens butxaca també, però jo crec que n'està... Espera! Ja hem pescat! Estringet ha rebut! Man, jo preparé primer amb una petita. Man, posa't aquí enmig, Miquel, posa't aquí enmig. Que me surt de plana tot estells. Això és una puta meravella. Ja t'ho dic. Vinga, va, man. Aquí com faig funcionar el joc, Miquel? Allà veig una tatxa. Una No la volia clavar a l'aigua. Man, Veus? Això fas així. man. Tac, una. Jo ja n'hi tenc una. Nen. I ets la petita. Les petites, que jo crec que grossa no li farem una. Ara se me'n va a dir. Però... Què te ve? Però ara la qüestió és menys si de ser grossa després se'n fer una de petita, damunt. Va, hem aturat. Jo aquí ja hi veig més... No ho sé, ja. més complicacions, no? Si ferra, Li costa molt. si ferra però no s'hi aguanta. Li costa molt. No s'hi aguanta, però si ferra, compañeros, d'on fa? D'on fa? Bueno, això... Dios, pues no passa-la. Ja està. I què has fet? Has comprat aquestes claus noves per fer això? Aquestes claus noves les vaig comprar, sí. I si de la manera comprar-ne... Segons que gatxe. No en tenim ni cinc, Miquel. No en tenim ni cinc. Però vaig comprar aquestes claus per fer aquest joc. Però jo em vaig emocionar comprant imants bons i pensava que se ferraria l'ànima aquí. Claro. I penso, només se'n ferra una. Per això he decidit, com que tenim moltes claus, a cada convidat li regalarem una clau. A Santa què? A Santa res, a Santa que en tenim. Xica, tria una clau. I tots primer convidats la nova temporada i t'endús una clau. Esa grossa. Esa grossa. Esa que m'he posada, coño. Hombre. Cuidado. L'he aguantada, coño. Però que sapigueu que jo no tenia man, El vídeo. Me puc saber que estic Ara pensant? ja no me falta la ja. Mira, no sé si ho has vist, ara per un poc més enmig, això que es vegi bé. I ja despedim l'entrevista i jo... Mira, no sé si ho has veure, ara això ho has tingut, no sé si és tu has vist en terra. Sí. Però va. Ja, mira-la, la tenc. La tenim clavada un peu. Man, posa cap aquí, perquè si no l'abans s'escreda molt. No, Molt! Ai, així, molt bé, càmera perfecta. Mira, el que fem aquí és un eliminatori entre productes mallorquins. Sí. No sé si ho has vist en els altres vídeos. Sí. Que hem anat triant. Ja estem a semifinals. Sí. Que és el ciurell contra Stringent i l'encimada contra la ximbomba. Tu has de triar el primer finalista, que serà el ciurell contra Stringent. Home, jo estringet. I si me pot donar un poc de reflexió... Home, no sé sortir de canossa sense estringet. I mi això. És el mateix. És quasi mateix. Quasi mateix. I doncs, en Miquel Camioner Pobler m'haurà triat el primer finalista i No després... sé sortir sense estringet. Una eina per un camioner que és molt vàlida, perquè he tingut problemes, He tingut problemes perquè record que me va aturar un dia a la Guàrdia Civil, aquests que van en sa boina així, el xaleco que pareixia que d'un escapó d'uns 600 aquí davant, i la metralleta així, i jo anava en la ranxera meva, en el cotxe, i m'aturen dues bales de pa, i era per confinament, jo anava arreglat els animals, jo tenc cavall i anava a dir. ¿Dónde va usted? Dic, donar menjar als animals. I aquell, n'hi havia un per dalt, que no xerrava tot el temps així. I jo fa poc que havia posat les 4 rodes noves del cotxe, i aquell així. Dic, me cago en Déu, li vendrà una bea, una mosca, o farà una xem, i això si dispararà en fora de la roda del canal, li he dit, escucha, punta per allà,
punta per allà, no sé cosa altre cose, no, que te vengui una vez, un bon borratxero, di que me farà dir una roda. Yo hasta nada, bajé del coche, me dije las cosas que he llevado al bolsillo, ¿para qué quiere eso? Estrinche. Dic, coño, ¿para qué quiero esto? Dic, mira aquí, me'n vaig a darrere, dic, ho lleves mirant de bala de sa bala. A mi no veig, vol dir, això és per fer això, i vaig destapar una bala. I vaig dir que això és per això, ja està. I mira, però aquell home no, però això de bon llibre, és que t'ho estic perquè si jo aquí, això me va passar. I moltes coses dels meus vídeos són coses que m'han passat, Sí. Però la clau m'enduc. La clau d'endós, perfecte, Miquel. Pues fins aquí les entrevistes, espero que t'ho hagis passat bé. He disfrutat i cada vegada que vulgueu vendré. Estic molt content que diguis això. Crec que has estat un primer convidat de Superluxe. Cal dir que no m'hi és? Joan. Joan, conyo. No serà per Joan, que Miquel. No, era una broma, conyo. Bueno, i fins aquí el primer capítol de la segona temporada del Sofà de Casa Pradina i amb el camioner Poblet i tot un honor i moltes gràcies. Fins la setmana que ve. 24. Cosa que cals. Llavors. Bé, no?